Hola, molt bona tarda. Nou relleu en l'alcaldia de Castellbisbal. Fruit del pacte de govern signat al febrer del 2012 entre el PSC i Convergència i Unió, la socialista Dolors Conde torna a ser l'alcaldessa del municipi en substitució de la convergent Conchi Llurba. Els expliquem en uns moments abans el sumari amb altres titulars d'avui dimecres 12 de juny. Fem Vallès proposa la creació de 20 noves estacions de tren des d'ara i fins al 2020. El projecte aposta per una xarxa de transport públic que doni resposta a les necessitats econòmiques i de mobilitat dels vallesos. L'Ajuntament ha iniciat les obres als jardins de la Casa Alegre de Sagrera per millorar l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. S'eliminaran els esglaons i es posarà una rampa. El xef del restaurant Capritx, Artur Martínez, i el sommelier de la terrassa del museu, Rafael Blanco, presenta la nova collita de vi Martialis. Aquesta és la tercera i n'han fet 1.200 ampolles. La socialista Dolors Conde és la nova alcaldessa de Castellbisbal. El 2011 el PSC va guanyar les eleccions. El pacte, però, que va signar llavors amb Alternativa de Castellbisbal, es va truncar i els socialistes van posar d'acord per repartir-se el mandat amb CiU. Conde ha pres possessió del càrrec aquest dimarts a la tarda. Nou relleu en l'alcaldia de Castellbisbal. Fruit del pacte de govern signat el febrer del 2012 entre el PSC i Convergència i Unió, la socialista Dolors Conde torna a ser l'alcaldessa del municipi en substitució de la nacionalista Conchi Llurba. Just abans del ple de possessió del càrrec, s'ha celebrat el de renúncia de Llurba. Dolors Conde ja va ser alcaldessa de Castellbisbal entre 2007 i 2011. Les eleccions de fa dos anys les va guanyar el PSC, però CiU va pactar amb Alternativa de Castellbisbal per canviar el govern. Vuit mesos després d'aquest pacte, CiU va donar l'acord per trencat i va pactar amb els socialistes amb el compromís de cedir-los la vara a mig mandat. El ple d'aquest dimarts, Alternativa de Castellbisbal ha definit el canvi de govern com un acte de traïdoria. Aquest darrer any ha estat molt marcat per la bona sintonia política i personal entre Dolors Conde i Conchi Llurba, una situació que totes dues confien mantenir. Torno a tenir l'honor, l'enorme responsabilitat i em sento molt orgullosa de ser la vostra alcaldessa. Vull treballar per tots i totes vosaltres, com sempre he intentat treballar pel nostre poble, tant quan he estat governant com quan he estat a l'oposició. Sempre amb dedicació, honestedat i transparència. Aquestes paraules, aquests valors, sempre m'han acompanyat perquè els porto molt arrelats. Per mi és un veritable plaer aquest dia. No he de fingir que hi ha una part de dolor, perquè hi ha aquella cosa de que carai, no? Perquè dos anys tots sabem, i és que han governat i que governen, que són molt pocs, molt poquets, i per tant hi ha aquesta cosa, però per mi és un honor, perquè és un pacte que arriba a terme, com toca. Gràcies a què? Pues a lo que hem posat cadascú de nosaltres. Tots, sense excepció. Sense excepció, les 10 persones que integrem l'equip de govern. I això és un privilegi. Tot i el relleu en l'alcaldia, el govern de Castellbisbal mantindrà les prioritats de govern. Aquestes passen pel foment de les polítiques d'habitatge, cohesió social, fiscalitat justa i ocupació. Canviant de tema, la plataforma Fem Vallès proposa construir 20 noves estacions de tren a la comarca. És l'aposta de l'entitat formada per les principals patronals vallesanes i Via Vallès. Així volen cobrir les necessitats econòmiques i de mobilitat del territori. La plataforma Fem Vallès, formada per les principals patronals, empresaris, col·legis professionals de la comarca i l'associació Via Vallès, proposa la creació de 20 noves estacions de tren des d'ara i fins al 2020. El projecte, presentat aquest dimarts a la seu de la patronal CECOT, aposta per una xarxa potent de transport públic que doni resposta a les necessitats econòmiques i de mobilitat tant del Vallès Oriental com de l'Occidental. La iniciativa proposa optimitzar les línies ferroviàries existents per donar servei al 1,5 milió d'habitants del Vallès i fer-ho mitjançant la realització de 4 nodes d'interconnexió de línies de Renfe i ferrocarrils. Aquí ens hi juguem la possibilitat de fer un projecte d'escala catalana que integri la marca Barcelona i la marca Catalunya i també un element absolutament decisiu que és el factor productiu en tant que motor, diguem-ne, de noves idees i noves propostes, sobretot en el moment de crisi on ens trobem.
És evident que durant els temps d'eufòria les inversions en aquest territori han sigut molt baixes, les inversions públiques, i que sempre ho hem tingut com un pati de darrere quan hem de començar a considerar com una façana de primera magnitud. El projecte es basa en l'estudi El Vallès, motor productiu de Catalunya, elaborat pels professors de la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, Joaquim Solà, Montserrat Termes i Xavier Sáez. El document conclou que el que succeeix al Vallès és absolutament decisiu per al progrés del país, perquè és clarament la primera concentració industrial de Catalunya i també la seu d'importants centres tecnològics. El principal dèficit el trobem sobretot en la provisió de transport públic per donar resposta a aquesta creixent mobilitat de persones, de treballadors, degut a l'expansió industrial en el Vallès des dels anys 60 i 70, i que representa cada cop més un coll d'ampolla perquè això es pugui fer de manera eficient. Via Vallès explica que el projecte planteja un mecanisme de treball i una hipòtesi perquè pugui ser recollida per les administracions competents. La companyia Menchen obrirà un centre d'innovació a Terrassa. La multinacional alemanya s'instal·larà al centre tecnològic Leitat. L'empresa aposta així per ubicar el seu principal punt de recerca a la nostra ciutat. L'empresa alemanya Menchen obre el seu principal centre de recerca i d'innovació del grup al centre tecnològic Leitat. Així ho han anunciat responsables de l'empresa en una trobada amb el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. El grup alemany invertirà 500.000 euros per crear el seu Innovation Support Center i convertir-lo en el principal centre d'investigació i recerca de Menchen, que es dedica a produir i distribuir solucions d'embalatge i empaquetament per a tot el món. Menchen desenvoluparà a Terrassa la millora dels processos, tot i que l'objectiu final és desenvolupar tecnologia per patentar-la i comercialitzar-la entre els seus clients. Per muntar aquest centre, els alemanys compten amb el suport de l'àrea d'atracció d'inversions de la Generalitat Investing Catalonia. El conseller Puig s'ha reunit aquest dimarts al matí amb una 60ena d'empreses alemanyes en presència a Catalunya per valorar les perspectives de futur. Catalunya compta amb més de 1.000 empreses d'Alemanya, el que representa el 45% del total d'empreses d'aquest país a tot Espanya. En els primers mesos d'aquest any, Investing Catalonia ha donat suport a 5 projectes d'empreses alemanyes que invertiran prop de 48 milions d'euros amb una creació potencial de 80 llocs de treball. Aquest matí s'han lliurat els diplomes als 14 immigrants que han realitzat el curs bàsic de català per a nouvinguts. La Fundació Mina subvenciona aquests cursos des del 2006 i ja són 300 les persones que hi han participat. L'acte d'avui ha comptat amb la presència de l'escriptora Maria Barbal. Aquestes són les 14 persones que han fet aquest any el curs de català de grau bàsic 2 per a persones immigrades, és a dir, han completat 90 hores lectives d'aquesta llengua i acaben de rebre el diploma que ho acredita. Van néixer al Marroc, a Nigèria, a Sud-amèrica o a països del centre d'Europa, però volen aprendre la llengua del país que els acull per diferents motius. M'agrada molt la curs i és de cerimònia. És per ampliar el meu coneixement en el meu ambient i més realitzar l'integració de manera més àmplia. Per la professió, per la meva professió, i perquè és una llengua més i és cultura. Aquests cursos els imparteix el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí i estan subvencionats per la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. A Terrassa es parlen, i vosaltres en sou protagonistes, més de 70 llengües. Això també és una riquesa que té la ciutat, que té el país. I en temps difícils, tot allò que puguem aportar al nostre coneixement és una inversió personal. Satisfet, perquè crec que anem assolint mica en mica els objectius que ens havíem fixat d'anar possibilitant que persones de diversos orígens, diverses procedències, pugueu tenir, com a mínim, uns coneixements bàsics de la llengua catalana. L'acte de lliurament de diplomes ha comptat amb la presència de l'escriptora Maria Barbal, guardonada amb el Premi Nacional de Literatura Catalana i la Creu de Sant Jordi, entre altres. Quan alguna persona que ve de fora aprèn el català, per nosaltres és com la igualtat amb aquesta persona, per damunt d'altres trets. La Fundació Mina subvenciona aquests cursos de català per a immigrants des del 2006. Fins ara han seguit les classes més de 300 persones. La Fundació ha aportat uns 42.600 euros.
Continuen les obres a millorar la Casa Alegre de Sagrera. Aquesta setmana acaben els treballs que s'estaven fent a la coberta per evitar filtracions d'aigua quan plou. I ara comencen les obres per millorar l'accessibilitat als jardins. Aquests estaran tancats fins al 27 de juny. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat aquesta setmana obres als jardins de la Casa Alegre de Sagrera. Els treballs han de permetre una millora de l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. Fins ara, l'accés als jardins eren esglaons que no permetien el pas a les cadires de rodes. Ara aquests esglaons s'enderrocaran i es posarà una rampa. La rampa, però, no s'ajustarà totalment als preceptes sobre accessibilitat. El fet que els jardins siguin un espai protegit, inclòs el catàleg històrico-artístic, no permet fer-hi obres que alterin substancialment el seu aspecte. D'altra banda, també s'instal·laran dos col·lectors als passejos centrals per tal d'afavorir l'evacuació de l'aigua de la pluja. Els interceptors que aporten l'aigua als col·lectors estaran coberts per unes reixes especials que permetran la circulació amb cadira de rodes. També s'afegirà una resina als paviments per afavorir el passeig de persones amb mobilitat reduïda. Els jardins estaran tancats al públic mentre durin les obres que s'espera que acabin el 27 de juny. D'altra banda, aquesta setmana s'acabaran els treballs de manteniment de la coberta de la Casa Alegre de Sagrera per tal que no hi hagi filtracions d'aigua quan plou. Avui obrim els esports en futbol femení. El Manlleu i l'Espanyol han eliminat el Bonaire al Campionat de Catalunya. Ha estat en les semifinals cadet infantil i en les categories alevi, benjamí i prebenjamí. El primer equip del Bonaire també va caure als vuitens de la Copa Catalunya. L'escola de futbol Bonaire ha quedat eliminat del Campionat de Catalunya en dues categories. Diumenge les seves instal·lacions van acollir una de les semifinals cadet infantil que enfrontava el conjunt agarenc amb el Manlleu. Va ser un partit molt obert amb alternatives i amb molts gols, fins a 12 en total. Les osonenques es van avançar amb dues dianes d'Ariadna Llivina, una d'elles en un discutit penal, però el Bonaire va saber reaccionar molt bé. Safaya El Mansouri i Marina Parés van equilibrar el partit i fins i tot les terrassenques es van col·locar amb dos gols d'avantatge 5-3 a l'inici del segon temps. Però quatre gols en 25 minuts del Manlleu li van acabar donant la victòria per 5-7. Les osonenques s'enfrontaran a la final amb l'Espanyol. Precisament el conjunt blanquiblau també va accedir a la final en la categoria la 20 benjamí prebenjamí. En la semifinal disputada a Terrassa, l'Espanyol va guanyar per un clar 0-5 a l'escola de futbol Bonaire. Quatre gols en el primer temps van encarrilar la victòria i el passi a la final, on es trobarà amb el Sant Gabriel. Aquesta no va ser l'única notícia negativa pel Bonaire, perquè el primer equip va quedar eliminat als vuitens de final de la Copa Catalunya. L'equip de Dani Oréndez va perdre per 4-3 al camp de l'escola comarcal Les Garrigues. Les agarenques van encaixar un 4-0 d'inici que Laura Caballero amb un hat-trick va maquillar en el segon temps. S'acaba així la temporada per la primera plantilla, que després del descens a la Lliga tornarà a jugar l'any vinent a la categoria preferent. El Club de Futbol Matadepera va acomiadar la temporada amb la segona edició del Memorial Josep Colomer. 500 jugadors, des de les categories prebenjamí fins a l'amateur, procedents de diferents clubs, van participar aquest passat cap de setmana en aquest torneig. Els anfitrions es van adjudicar el títol en 9 categories. El Manresa es va emportar 2, concretament en cadet i juvenil. El Futbol Club Barcelona va guanyar en alevi 2001 i el júnior en prebenjamí 2008. Durant el torneig, el Matadepera va homenatjar les figures de Josep Colomer, Carles Boatella i Pere Simón, exjugadors del club que han mort, i també va retre un homenatge als jugadors d'hoquei Pol Amat i Albert Sala, molt vinculats al municipi i que s'han retirat de l'alta competició. I parlem ara del Natació Terrassa, gran cap de setmana per a dos dels seus nedadors al Campionat d'Espanya de Natació Adaptada. Sarai Gascón i José Antonio Marí s'han penjat 9 medalles d'or. També té un futur prometedor Paula López. La nedadora ha estat convocada amb la selecció espanyola infantil. Participarà així al Festival Olímpic de la Joventut Europea. Aquest certamen tindrà lloc el juliol a Holanda. López disputarà els 200 metres lliures i té opcions de nedar alguna prova de relleus. La garenca va assolir la mínima per a aquesta competició internacional al Campionat d'Espanya Júnior Infantil d'hivern, on va obtenir 5 medalles. Lluís Vila va acabar segon a la triatló Ciutat de Manresa disputada el passat dissabte.
La prova va comptar amb més de 500 participants. Una cursa formada per 3 trams, 750 metres de natació, 18 quilòmetres de ciclisme i 5 més de cursa a peu. La victòria va ser per Xavier Torrades, del Reus Ploms, amb un temps de 53 minuts i 36 segons. El va seguir el triatleta de natació a només 41 segons. En l'apartat femení, el triomf va correspondre a Andrea Avení, de Vic. I acabarem amb un apunt de waterpolo. Iñaki Aguilar serà el nou porter del primer equip del Natació Terrassa. El club ha fet oficial la incorporació del fins ara jugador del Sabadell. Aguilar cobrirà així la marxa de Michal Diakonov. Fet amb raïm xarel·lo, crescut a Ullastrell i elaborat amb pocs sulfits i amb productes naturals. És el Martialis 2012, la tercera collita d'aquest vi blanc creat pel xef Artur Martínez i el sommelier de la terrassa del museu. El proper repte, un cava. El xef del restaurant Capritx, Artur Martínez, i el sommelier de la terrassa del museu, Rafael Blanco, presenten la nova edició del seu vi Martialis 2012. Representants de les oficines de turisme comarcal i municipal i membres del sector i del projecte Terrassa Gastronòmica han assistit al celler de Can Morral del Molí, entre Ullastrell i Abrera, per presentar un vi de producció petita que agradi a tothom. I aquest any hem volgut fer una mica, buscar una mica, fer alguna cosa més especial i vam comprar una barrica de roure francès, d'alta gamma, de lo millor que hi havia al mercat, per poder millorar el Martialis que teníem de l'any passat. I jo crec que ho hem aconseguit. El primer any era un vi bastant senzillet, amb poca estructura i molta frescor, que jo el recomanava sobretot per fer un aperitiu i poca cosa més. I en canvi ara hem aconseguit una estructura i un volum en boca, que és un vi que acompanya molt bé el menjar ara. Aquesta és la tercera col·lecció sorgida de la barema del passat mes de setembre, de la qual se n'han fet 1.200 ampolles, més del doble de la primera producció i 200 ampolles més de la collita de l'any passat. I cada any anem perfilant, arrodonint doncs, aquest vi i anem trobant les seves peculiaritats, sobretot aquest clima, aquest terra que té Ullastrell, que té aquesta finca en particular, la vinya d'en Xesc, i a més nosaltres de mica en mica anem veient quin perfil de vi volem, i cada cop volem un vi més natural. Jo crec que el nostre objectiu és fer cada cop un vi més natural, amb menys quantitat de sulfit, possiblement l'any que ve doncs, ja no hi tindrà res de sulfit, fermentat amb llevats autòctons, és a dir, anem cap a un vi més salvatge. La varietat de raïm xarel·lo és la base del Martialis 2012, elaborat amb productes naturals i amb una mínima intervenció en el producte final. D'aquestes vinyes, de més de 60 anys, gairebé se n'han recollit 2 tones de raïm. L'orientació sud-oest, la marinada i una bona selecció dels brots donen com a resultat un vi jove que vol recuperar la tradició vitícola de la comarca. A l'acte també s'ha fet pública l'elaboració d'un cava Martialis. L'Arxiu Històric de Terrassa ha presentat una guia del seu fons. La publicació conté un ampli recull de col·leccions en format e-book. Terrassa és la primera ciutat de l'Estat que té aquesta guia. Terrassa ha editat la primera guia del fons dels seus 2 arxius, el municipal administratiu i l'històric comarcal, en format e-book. És la primera ciutat de Catalunya i d'Espanya que la té. Han estat necessaris 4 anys de feina per elaborar les 723 pàgines d'aquesta guia digital, adaptades a les pautes modernes de descripció, amb vídeos, fotografies i amb la possibilitat d'actualitzar els continguts cada 6 mesos, incorporant les novetats. L'esforç que fem, sobretot aquí a l'Arxiu de Terrassa, és mirar d'innovar també en els nostres camps professionals i en segon lloc també perquè el ciutadà vegi el benefici de tot aquest esforç que fa la ciutat per conservar una mica el seu patrimoni històric. Podries posar-hi so i fer la transcripció, la lectura i la traducció del text en llatí, per exemple. Només cal posar-hi una mica d'imaginació per poder anar fent
millores. La guia recull tota la documentació que tenen els arxius conservada, 177 fons documentals i 6 col·leccions de ciutat des de mitjans del segle IX fins a l'actualitat. També s'ha editat en format paper 250 exemplars de 217 pàgines impreses. Les dues guies són gratuïtes. La digital es pot descarregar pels canals habituals i tota la informació és pública i està a l'abast de tothom. El pas a les noves tecnologies també abrateix els costos. Abans la publicació valia uns 8.000 euros, ara 2.500. La presentació d'aquesta guia de fons de l'Arxiu de Terrassa s'ha fet coincidir amb la celebració del Dia Internacional dels Arxius, que es commemora el 9 de juny. Un miler de persones han assistit als muntatges del cicle Escenes Locals. Des de l'Ajuntament de Terrassa s'han valorat molt positivament les xifres de la 7a edició d'aquesta iniciativa que vol difondre el treball de les companyies de teatre amateur de la ciutat i alhora apropar els teatres als barris. Valoració molt positiva de l'Ajuntament de Terrassa a la 7a edició del cicle de teatre Escenes Locals que ha finalitzat aquest cap de setmana amb un miler més d'assistents que l'any passat. En el conjunt de les 20 representacions s'han registrat 3.878 espectadors, amb una ocupació del 71% de les sales o espais programats. En aquesta edició també ha augmentat el nombre de companyies participants en el cicle, amb la incorporació de 4 de noves, La Retallada, El Social Juvenil, Fargam Teatre i Terques. En total han actuat 18 grups que tenen en comú el fet d'estar formats en gran part per persones joves, cosa que augura un bon futur per al teatre de la ciutat. Escenes Locals 2013 s'ha realitzat entre el 9 de març i el 8 de juny als centres cívics municipals, a casals de barri i a sales teatrals ubicades a diversos barris de la ciutat. La programació ha estat força variada, amb obres de diverses temàtiques i gèneres, des de la comèdia al drama, la tragicomèdia, el musical i el cabaret. Escenes Locals és un projecte de difusió del teatre amateur que es fa arreu de la ciutat amb l'objectiu de donar a conèixer el treball de les companyies locals. L'Arxiu Tubella ha acollit aquest dimarts a la tarda la signatura de la donació del fons fotogràfic de Rafael Aroztegui Peñarroya. Es tracta d'un fons de més de 500 reportatges i fotografies d'estudi que supera els 20.000 negatius de diferents formats. La Fundació Arxiu Tubella Terrassa es fa a partir d'ara càrrec d'aquest important material fotogràfic donat per Aroztegui, que es va jubilar el passat mes de desembre després de 49 anys de servei professional. Bé, en molts casos el que feia era dibuixar literal i abstractament. Les masies Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem. La informació local i comarcal continua al terrassadigital.cat, al 95.2 de la FM i al Twitter i al Facebook. Gràcies pel seu temps un dia més. Que acabin de passar un bon dia. Fins demà.